Ui, els hauria d'estar aquí. Ja em cago el micat tot. Ja m'hi ficaria. Què dius? El sot de Penyacant, sabia francès? Sabeu què és el sot de Penyacant? Aquí hi ha un lloc que posa sot de Penyacant, però no me'l marca ben bé aquí. Sí. Agora, o torno. Vull pensar que porto cervesa avui, Carai. I aquell que marxa per allà és l'avi Font. L'avi Font! On és la Clara? Oita les baves. El és cap allà. Cap aquí. Joel, no cal que hi foti res. No t'ho diria de res, aquesta. Escolta, és en aquell, no? Tiene en aquell. Ho veiem. Ara hi ha l'avi Font que fa una mica el mono i es vol enfilar per les roques. Ah, per fotografiar el castell? Clar, suposo. Fan la grimpada i tot. No podeu estar gravant. Grava la fresta. Et sortirà bellugada, que l'aigua no està quieta. I fa pipí. Esquerra, és maco, és maco. El salt no és molt... Té la pasta per arribar a dalt. Aquell xip et dona la volta. En Ramon ha baixat cap a l'altra banda. Em diu, ja faig la foto, doncs ja dic, ja baixo. Ja feu la foto, ja n'hi ha prou. I en Manel li va dir-los que havia d'agafar tots a la presó i havia de portar allà. Clar que aquell era dit, ui, aquests, me cago de Déu. I bona hora. No ho faig mai i ho tinc de fer perquè, escolta, quan tot temps... Ei! Suposo que pugeu aquí dalt, no? Per què foto... Ara no la pleguis gaire, sempre l'han sonat a baix. No, però... Ah, de mi sí. Fota'm-la, obre-la i sense posar lloc.
Maneu-li. Ja està, ara. Ja està. Sí, ja està. Ja està. Només això. Enclarar com que ja ha vist per on passes. Jo demà m'ho volia anar a Piera, però a Sant Crist. Sí, a Sant Crist. Heu de donar... El que vulguis. Vine, que te la trec jo ara. Aquí, no sé si trobaràs diverses coses. Vine, que te la trec jo. Sí. Totes te les donarem. Aquí trobem la cartera. Normalment... Ah, aquí hi ha un agapadero. Mira tu, quin surt aquí. És ben parit. Ara des d'aquí, el porto aquest, el porto. No, Jo porto així. si no... Per veure si feia la festa molt net, això, Sí, ja estàs. Abans no foto. Que faci quan has des d'aquí baix, perquè si no ho veuré pas. Clar. És el que deia jo. Des de sota, El porticó aquest. des d'aquí, ficant allà a l'aire. Que ja ho has dit. Jo no he sortit. Què dius, tu, Quiquet? Jo no he sortit. Pot ser.